No pot ser que el talent es quedi fora d'aquesta universitat i menys per motius econòmics. Vam veure l'oportunitat de destinar els nostres ingressos perquè tots aquells estudiants que tenen talent però que per motius econòmics no poden afrontar les taxes o la matrícula puguin estudiar en aquesta gran universitat. Jo estava cursant el primer trimestre del grau de dret i em vaig trobar amb unes circumstàncies familiars que em van generar una situació econòmica adversa. I en aquest moment em vaig trobar amb una beca per situacions sobrevingudes que em va resultar necessària per poder continuar els estudis i que em va ajudar moltíssim. Animaria a tots els alumnes a que segueixin vinculats a la comunitat universitària de la Pompeu i quina millor manera de fer-ho doncs, contribuint amb activitats solidàries i ajudant a que els estudiants que tenen talent per estudiar a la Pompeu puguin fer-ho independentment de quin sigui la seva situació econòmica.